Espera. 3, 2, 1... Puto. Soy una avioneta, mira cómo vuelo. Bona a tots, benvinguts a un nou vídeo del Racó de Quico i... Bueno, estem aquí amb un personatge, què tal, Jonathan? Tot bé, tot correcte. Tot bien, anem aquí a fer un vídeo bastant esperat per vosaltres, la veritat. Us en recordeu d'un vídeo de la Japan Weekend, amb aquest bou d'aquí? Jo crec que sí us en recordeu, quan, doncs això, anar a la Japan Weekend, i us vaig prometre que us ensenyaria tot el que vam comprar a la Japan Weekend, no? I aquí estem fent el vídeo, així que començarem, podem fer el pal. Jo ensenyo un objecte I jo un altre. i tu un altre i anem fent. I bueno, com a primera cosa per ensenyar-vos, jo em vaig comprar el primer tomo de Zelda, de la nova saga de còmics que han tret. Es diu The Light Princess. Twilight. Com? Zelda Twilight Princess. Vale, soy una mica novita. Zelda Twilight Princess i és un bon còmic, us ho recomano, vale? I bueno, me'l vaig comprar a la Game, em va costar crec que 8 paus. Sí, seria. 8 paus. I està bastant fino, estic bastant orgullós, així que, bueno, cada cop que traigo una cosa de les meves em deixen allà darrere i les de Jonathan no, perquè són seves. Però això ho deixarem, ja potser ho heu vist en algun altre vídeo aquest còmic perquè estaven allà ja alguns dies d'aquests. Mira, jo també vaig comprar una figurita d'aquestes pop. És una figurita de Diablo que encara tinc a la seva capsa. Bé, em molaria conservar-la a la capsa, però bueno, ho obriré un fai. Oh, està molt fresca, la figura és així petitona. És del joc de Diablo, és un Diablo, bàsicament. Està així fresca, està molt guai. Són com molt monos, no? Són molt Sí, són així, són pop. Són pop. Són pop. I n'hi ha un punyar de figures de tot. Aquest no se li mou el cap, bueno. Una mica. Ara ni le arreglo el cap. Te mata. Te mato. Arceus, te elijo a ti! Doncs... Els efectes sonors aquests. Els efectes sonors amb la boca. Professional. Sí. I l'Arceus que haureu vist segurament després de l'edició. Bueno, jo ja aprofito també, en sèrio. Jo em vaig comprar la típica Pokéball, que és millor. Bueno, això, que sí, que ens vam comprar una Master Ball. I una Pokéball, Pokéball. la típica. Ara som entre els Pokémon, sí. No has pensat que si algun dia, per casualitat, els Pokémon invadeixen el món, nosaltres estarem preparats? Sí. Ho tinc molt present. Està molt fina, me'n recordo que li anava dient vull una Pokéball. Va estar mitja hora buscant una Pokéball. Sí. Quasi no n'hi havia Pokéballs, va trobar... Ah, no, sí, al final Hi havia Pokéballs, però, tio, Va costar molt. abans d'una Pokéball pillar una Master Ball que et convé bastant. Arceus, vuelve aquí! Ensenyaré un altre Funko Pop que em vaig pillar. Aquest està sense la capsa perquè ja... Aquest sí que tenia ànsies d'obrir. Aquest està molt fresc. Aquest està fresc, és dels grans, que em va costar bastant la pasta. No lo digas, que creus que no sangre los Que oídos. se li mou el cap, però està molt fresc, molt ben fet. Sí. És del joc de... Bueno, és el Goliath del joc de... Merda, no recordo com es diu. No, saps? És el de cazamonstros, tio. Ah, sé que es diu Goliath, no me'n recordo el nom, tio. Si el trenques el pagues. I gira tot el cap. Oh, que giri tot el cap, punt de mole, senyores. Ai. Ara us ensenyo una cosa que em van donar gratis, vale? Que la podia agafar tothom qui volgués, però jo la vaig agafar. Si és gratis, per què no agafar-la, saps? I és un còmic, vale? Un tomo, no? Això també era gratis. Això també ho regalaven. Això és un pòster que també regalaven, però és que és una mica... Saps? I el vaig agafar però no sé ni per què, tio. Ara ja, joder. És un manga de 4 tomos i encara no m'he llegit cap, però bueno, era gratis i pues cunde, ¿no? El deixarem per allà. No gratis, cunde. No gratis cunde, tio. Aquí se queda, aquí se queda. Aquí se mata, aquí se queda, aquí se queda, aquí se mata. Vaig ensenyar un pòster que em vaig comprar d'una sèrie a Netflix que es diu Stranger Things, que em cunde massa la sèrie, me la vaig veure. Són 8 capítols. En un dia em vaig veure la sèrie. I està molt fresc. Aquesta sèrie, t'ho juro, és una de les millors que he vist. Nois, jo em vaig comprar també un pòster, vale? Només un. He de dir que, bueno, ja ho vau veure, que vaig entrevistar el Kirito, te'n recordes? I soc molt fan de Sao, vale? O sigui, quan em van dir, mira Sao, jo vaig dir Sao, vaig mirar, em vaig enamorar, em vaig fer 4 pajes i des d'aquell dia que soc fan de Sao. Ja, però això és Shingeki no Kyojin, no Sao. Hola, és veritat! Hola, que patètic. Això no ho talles, això. No, ja no ho posaré, tio. Això no ho posaré. Em vaig comprar un pòster del Levi i aquí el teniu, senyors i senyors. Mireu quina gozada, pòster.
sobre amb la sang, de quan li talla la nuca al Titan... No sé, em cunde molt. Crec que els més veterans de Shingeki no Kyoji són el Levi i el... no em sortirà el nom tampoc. Eren. Fresc. Doncs crec que el Levi i l'Eren són els més veterans, vale? El Levi és el més veterà. El Levi. És el veterà per excel·lència. Sí. És el puto amo, joder. Sí, saps una cosa. Me'l follaré cada nit, tio. Això, m'ho vaig comprar, és super satisfactori. És un roller spinner que tu poses el dit, és com un xurigon i fas... I funde, tio. Em portem una joder! Una daga així tot èlfica, amb escritures. Que no sé què volen dir. Sabeu que volen dir algú d'honor o alguna així? El canal és meu! La contrasenya és GAT432! Ho sabia! Aquesta adquisició de la Japan Weekend la gravo aquí, és un lloc diferent de la resta del vídeo, però perquè acabo de sortir ara i tinc unes ganes increïbles d'obrir-ho i de flipar-me-la, o sigui que li he dit a Jonathan, tu fes-me l'unboxing i ja ho retallaré. D'acord, doncs veiem aquí una caixa i ja bastants sabeu el que és. Procedim a obrir-la. Xon, xon, xon. A dins hi ha, senyores i senyors, un espasot de la nit. De qui és l'espasa? D'un personatge de One Piece, no me'n recordo de qui, no em jutgeu. Ja ho buscaré i m'informaré, ¿vale? Perquè no m'he vist One Piece, m'he vist uns quants capítols, però sueltos, però ja m'informaré ja. Aquí tenim l'espasa, com veieu, anem a treure el plastiquet. Mare meva, Quants vídeos que farem amb això, nois? Ara sí. Procedim a obrir-la. Sisplau, mirem aquest numeret, perquè no té cap tipus de comparació. Grabono. Ahí. Mulligo. Ara sí. El moment que no ens havíem esperat. I ja està, aquesta és l'espasa per dins, vale? I m'encanta. Bueno, doncs ho acabeu de veure ara, vale? Acabeu de veure aquesta espasa de la vida, mare meva. Ja ves, pues, bueno, segurament portem molt de rato intentant fer això, segurament ho he tallat i no ho he vist tant. Porteu 5 minuts d'audio. I al final hem aconseguit combinar el pòster amb l'espasa i l'espasa està aquí, fina penjada en punt de vol, la veritat. I iapa, i ja està, no hi ha més cosetes, no? Ja està, també tinc una altra nina, muñeca de merda que m'han donat amb l'entrada, però... És una merda. No era la mascota del canal o alguna així. Bueno, el mascota del canal era el Bakugan, és veritat, tio. Cavallera Kika. El Bakugan que tenia, tio, el vaig perdre. Juli, me'l vas donar tu, si estàs mirant això ho sento, però he perdut el teu Bakugan. O sigui, ja està, no? Doncs per finalitzar jo crec que ja s'ha acabat aquest vídeo, així que... T'has caigut abans de sobre el meu pòster. Espero us hagi agradat aquest vídeo amb aquest senyoret d'aquí, que us adeu. No cal que us subscriviu ni que doneu like. Bueno, podeu donar dislike si voleu. Si voleu. Per finalitzar. Podeu donar dislike. Bueno, podem anar acabant aquest vídeo de merda del teu canal, que no conté gens, que ningú el mirarà. Pues que el Pau, saps? A sobre
ve aquí, ve aquí d'invitat al meu canal i a sobre em tracta malament, tio. És que què, tio? Passeu-vos pel seu canal, Chopongar 2000, una puta merda de canal que penja gameplays sense comentar. No us el recomano, la veritat. Més o menys estic cobrant el mateix que tu, burro. Ell ho fa per pasta, ho acabo de sentir. I tu no, ho has dit abans, no? Jo ho faig perquè m'agrada. Cobro 20 cèntims. Va, tio. Això. No us subscriu al seu canal, és un I burro. el seu és més burro encara. I adéu, un petó. Així bé, guapos. És així. Pa. Oh! Que puto. Ja està, ara ja.